L'inici de temporada semblava que Mitchell volia seguir amb un equip dominant, un equip en possessió, en pilota, però entre les lesions i el rendiment inesperat de l'equip, a poc va anar tirant un equip més pragmàtic, defensa de 5, fins al partit de l'Alavés que per fi em tornar a veure un Girona molt més dominant i més atrevit. Suposo que al final tot hi té a veure. Per exemple, per començar, que la plantilla la tanques el dia 31 a la mitjanit i, recordem-ho, vas estar a punt d'incorporar Sadik, però al final no hi arribes. Però havia de ser un altre fitxatge que a última hora no es fa. Llavors, quan tu tens una plantilla agafada amb pinces, recordeu el partit de Villarreal, que és la segona jornada, quan hi ha jugadors que no posen la cama per no lesionar-se i quan, i aquest és el gran problema de la pretemporada del Girona per mi, tens mitja plantilla que és susceptible de marxar. I quan dic mitja plantilla no parlo de l'encarregat del material, amb tots els respectes, parlo de jugadors troncals, com es va veure amb Angel, per exemple, que se'n va a la Real Societat, i d'altres casos, com Krejci, que se'n va al Wolverhampton. Què vol dir això? Que surts a jugar un partit de Lliga contra un rival de Lliga de Campions i tu vas a jugar allà amb un equip agafat amb pinces i amb jugadors que tenen por de posar la cama, amb jugadors que pensen, home, si ara em lesiono o tinc alguna molèstia, s'acaba el mercat d'aquí 2 dies i potser l'altre club que m'està temptant s'ho repensa i busca una altra opció, perquè prenc mal. Clar, llavors és molt difícil jugar d'aquesta manera. Quan tu et dediques moltes vegades a tancar-te al darrere, a intentar fer un gol, interrompre el partit, d'alguna manera la finalitat que tu busques és més fàcil d'arribar-hi que quan vols proposar, sent un equip modest, un tipus de plantejament. Que això és el que ha fet Mitchell